melodia finlandesa, però clar, com que dic això, que min un conte li ta unison no ens diu res, doncs direm... Sí, o moll? Sí. La coral que ara fa 10 anys és de Call d'Atenes. A veure si ens surt això. La coral... Aquí també, eh? Aquí també. Sí, sí, sí. La coral... La coral que ara fa 10 anys és de Call d'Atenes. Que bé, ja la sabíeu. Fantàstic, doncs amb la mateixa música direm... Cantem tots per felicitar aquesta coral. Cantem. Cantem tots per felicitar aquesta coral. Fem-ho junts, tots? Fem les dues seguides? Ui, però sí, això és una altra coral, eh? No sé si cabran tots després a la coral d'aquí, eh? Tots hi cabran. La coral. La coral que ara fa 10 anys és de Call d'Atenes. Cantem tots per felicitar aquesta coral. Sí, segona part. Segona part, que això ho tenim molt fàcil. Aquesta us agradarà, perquè diu... Hey, you, la, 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 visca Call d'Atenes. Això us agrada, eh? Ja m'ho imaginava. M'ho imaginava, això. Hey, you, tres, sí. Hey, you, la, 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 visca Call d'Atenes. Hey, you, la, la, la. Doncs ja està, sí. La segona vegada. Hey, you, la, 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 visca una coral. Sí? No? Sí? Bueno, si diuen que sí, vosaltres també. Tot a dalt a baix. La coral que fa 10 anys és de Call d'Atenes. Cantem tots per felicitar aquesta coral. Hey, you, la, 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 visca Call d'Atenes. Hey, you, la, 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 visca Call d'Atenes. Sí? Ara sí, no? Ja podem dir les càmeres de TV3 i la BBC que filmin, que ara ja ho farem bé. Eh? Sí, va. El 9-9, el 10-10 i tots a punt. Sí? La coral... Ara fa 10 anys. La... La coral...